Són algunes de les mascaretes que ha confeccionat el col·lectiu Cosidores Solidàries a Granollers i altres localitats del Vallès Oriental. En aquest cas, són elements de protecció per als més petits que hagin de sortir aquests dies al carrer per causes especials, des d'anar al metge fins al cas de fills de pares separats o nens amb autisme que tinguin permís per sortir a passejar tot i el confinament. Gràcies a tot això, gràcies a aquest gran equip que hem format, podem arribar a molta gent d'aquí de Granollers i que cadascú tingui la seva mascareta. Aquestes mascaretes s'han començat a confeccionar aquesta setmana i són l'últim producte que fa un col·lectiu que no ha parat de créixer des de l'esclat de la crisi. Tot va començar quan una voluntària va demanar ajuda i voluntaris a les xarxes. Des de llavors ja han creat milers de mascaretes, bates, davantals, paucs i gorres per lluitar contra la propagació del virus. Va començar a apuntar-se molta gent i moltes empreses a oferir material. Al principi sol ser de gent del Vallès, però molt ràpidament va començar a posar-se gent inclús del Masnou. Varen crear un Telegram, després un Facebook, un Twitter i ara tenim un grup de quasi 50 persones al WhatsApp. El col·lectiu de cosidores fa una extensa llista d'agraïments a tots aquells qui han col·laborat, des de la gent que confecciona material a casa, fins als particulars i empreses que porten material, i fins i tot la clínica veterinària que l'esterilitza. Elles segueixen fent material per l'Hospital de Granollers, però també n'ofereixen per farmàcies i centres d'avis.